Un dels objectius que s'ha marcat el Consell Comarcal del Berguedà per aquest 2018 és millorar la comunicació als usuaris. Per això l'ENS ha començat un programa per millorar la presència de la institució als mitjans de comunicació i xarxes socials basat en explicar totes les gestions i competències pròpies del Consell. L'objectiu és arribar a tots els usuaris després que el mateix Consell hagi detectat una percepció vaga de la institució entre la ciutadania, que majoritàriament desconeix el funcionament del Consell Comarcal. En el marc d'aquesta campanya s'han iniciat les reformes de l'Oficina d'Atenció a la Ciutadania a les dependències del Consell i un pla de màrqueting i comunicació renovat que inclou el canvi d'imatge corporativa del Consell, un nou llibre d'estil, incorporació de noves eines digitals per millorar la tramitació online de gestions i el feedback amb els usuaris i el Consell i la renovació integral de les plataformes web que es presentarà properament. També s'ha volgut augmentar la presència de l'ENS als mitjans de comunicació a través d'anuncis publicitaris en els que s'explica algunes de les competències del Consell, com són la gestió de 27 línies de transport escolar per 384 alumnes, el finançament de beques menjador per a 330 famílies, atenció a domicili per a gent gran a 696 usuaris, la recollida de 20.000 tones de residus anuals, la gestió de l'abocador comarcal i les deixalleries fixes i mòbils o el suport als 31 ajuntaments comarcals, entre altres gestions. Alguns d'aquests anuncis ja es poden visualitzar a la programació de televisió del Berguedà.